si podeu portar 3 cerveses, sisplau, no vos aplàstic. És que si no, no toquen bé aquesta gent. Jo ja em foto un cubat, Sisplau, 3 cerveses. Si no es dona compte ja les pagarem quan acabem el concert. Però el Bruc necessita veure. 3 cerveses, sisplau. Alcohol. Hemos venido a emborracharnos. Va ficar una cançó mentrestant. Som Juanches o no? Veus? És el capità del juanchisme! I quan jo sigui alcalde, pintarem l'Ajuntament de color rosa! I de color roig i negre! I farem un barri roig i un barri roig i negre! Els Reus han guanyat o perdut? Deixa el Reus! Reus del motiu, passat del motiu, roig i negre, fora de color. Parlant de l'Amberton, volia fer una nova cançó, un blues, que vaig composar fa 20 anys, a l'any 89, a l'any 90. No és la vaselina, no, encara no. Un blues dedicat a un polític, realment que és, després del general Prim, és el polític que més ha triomfat a Reus, regidor de l'IMAC, i ara és president del Parlament. Senyores i senyors, què passa? Llibertat d'expressió! El blues del Banat! El meu fill, a mi primo, i a la meva dona. Feliç cumpleaños, carinyo, t'estimo. Aquest senyor tornarà a ser pare, d'aquí molt poc. Nena o nena, Cristóbal? També li dedico a algú que està al cel. Escolta-la bé. És el blues del Banat, que treballava cada dia a l'IMAC. És president del Parlament, la cosa no va gens malament. És el blues del Banat, que treballava per la nostra ciutat. Un dia que jo anava fumat, vaig perdre per un bosc apartat. Vaig veure una llumeta que es movia entre els arbres. Fora del món, sempre li poso la matina. Fora del món, noranta que m'ací. Aquell al voltant degenerat volia donar pel sac. Es tocava la flauta cantant.